La prosperitat del port depèn de la relació que té amb tot allò que li envolta. La relació amb l'àmbit econòmic, amb el desenvolupament econòmic, la relació amb el medi i la relació social que té. Llavors, amb l'àmbit social, històricament hem tingut una dinàmica de relació molt àmplia amb tot el que seria l'àmbit del port vell, que és l'àmbit inicial, però amb el desenvolupament del port i el creixement del port, això d'alguna forma ens demanava també relació intensa també amb altres col·lectius i amb altres territoris amb els que tenim aquest espai d'influència. El far o la farola, com popularment se la identifica, és un espai natural que les persones més grans reconeixien com a part del seu oci, de la seva vida social i d'alguna forma, amb una visita molt informal que vam tenir, hi havia una demanda d'intentar recuperar aquest espai. Recuperar-ho pel dia a dia és molt difícil perquè està dintre o insertat en un territori que és molt industrial, fins i tot delicat a nivell dels usos, però sí que vam veure la possibilitat que puntualment pogués ser un espai visitable. Vam mirar amb el Departament de Conservació i amb ajudes a la navegació que d'alguna forma fer algun tipus d'actuació perquè l'estructura era prou ferma i estava ben consolidada i fer alguna actuació per recuperar l'espai interior i que fos visitable o tingués algun ús puntual. Estamos en el Faro del Llobregat, que fue el primer faro que se proyectó en Cataluña, debido a que Isabel II, durante el reinado de Isabel II, se elaboró el plan de señales marítimas de las costas españolas, que antes no existía ningún faro, 2 o 3. Este faro ha estado trabajando y funcionando ininterrumpidamente desde entonces, que se inauguró en el 1847, hasta la actualidad. Sigue funcionando, siempre ha estado habitado por un técnico de señales marítimas, un torrero, como se decía entonces, hasta hace 10 años, en el 2010 aproximadamente. Quan jo era petita, tot això eren camps, estaven els pagesos, que tenien molt bones verdures, la platja era una platja molt maca, molt verge, l'aigua estava molt neta, tota aquesta part d'aquí eren masies, estava Cal Malcasat, Cal Marcelino, la casa de fusta. Hi havia una platja fabulosa, molt maca, i jo estava per aquí sempre i hi havia cases de pagesos, masies, diverses masies aquí, de la carretera en amunt eren les masies i de la carretera de baix eren pescadors i de la carretera amunt pagesos tots. Jo vivia al final ja de totes les cases que podien haver-hi a Cantunis, era la darrera. Aleshores, doncs, ja a partir de casa meva estaven els pagesos, els camps de pagesies, o sigui que jo he viscut amb pagès i amb pescadors. Venia per aquí en bicicleta, nedant, fent immersió també, o sigui que he fet la meva vida, la meva infància, fins als 21 anys, ha estat aquí, al barri de Cantunis i sobretot al barri de la Farola. El Far de Llobregat era una mica especial perquè era un far que era diferent als altres perquè guardava una certa relació bastant estreta amb la gent que vivia al voltant, que eren barriades de pescadors. Estem parlant del 1910, 1920, 1930, 40. El senyor Medina, el farer, tenia una mare que els nens petits d'aquí de la barriada de pescadors que hi havia aquí al voltant ensenyava a les criatures petites, com que el centre poblat era Cantunis i estava a 4 quilòmetres, estava molt lluny, ensenyava als nens les 4 regles, a llegir, a escriure i tot això. Jo vivia aquí, a prop d'uns 400 metres, i venia aquí al col·legi de la Farola. Tenia 6 anyets i venia aquí al col·legi. I la mare del senyor Medina, el faroler, era mestra i ens donava classe amb els fills dels pescadors. Aquí el senyor Medina feia de mestre i ensenyava als nens. I amb els nens els ensenyava a llegir, a escriure bé, sí, però a les nenes els ensenyava més bé a ballar. Però sí, la mama sí, i els meus oncles van vindre aquí a llegir i escriure, venien aquí ells. I sortíem del col·legi, ens anàvem cap a casa a dinar, i llavors anàvem i caminàvem per la sorra, tocant a l'aigua. El senyor Medina havia posat un bar i qualsevol gent que venia a la platja i faltava aigua, graciosa, vi o el que sigui, venia aquí al bar del senyor Medina, despatxava molt de gust i tal.
baixava a Cantunis i tota la gent de Cantunis el coneixia. Era una persona molt coneguda. I molts baixaven aquí a vegades a berenar, o a fer la partida, o a jugar, o a entretenir-se aquí al far. I ell el deixava aquí baix, o al bar el deixava estar una estona, tot el matí o de la tarda, xerrant. Aquesta foto que veieu està el meu pare, el meu germà i jo, i els camarers que teníem en el bar, teníem un bar a Cantunis, i venien quasi cada dilluns a fer una paella aquí amb tots. S'ho passàvem molt bé, podíem jugar, córrer. Bueno, era un dia molt agradable, tots veníem molt contents. El record que tinc d'aquí del barri, de la Farola, doncs era vindre amb els meus oncles, tant el Pitus com el Met, perquè tot això era com salvatge, era un ambient molt maco, no? I perquè aquí hi havia la llissera, es pescava molt bé aquí a la bocana del riu. I bé, i amb els tiets veníem per aquí. Era un far molt simbòlic, amb un sentit, diguéssim, entranyable per la gent que hi havia per aquí. No era un far ascèptic, totalment aïllat de la gent, no era un bar que tenia certa sintonia amb el barri, molt. El Faro de Llobregat en 1993 pasó a depender de la Autoridad Portuaria de Barcelona. Hace 5 años se hizo una reforma exterior del edificio, se recuperó todo, se cambiaron barandillas y hace un año, cuando la Asociación Internacional de Señales Marítimas decidió que fuese el año de las señales marítimas, se hizo una especie de museo un poco para poner en valor el faro. Quan la gent del barri es va enterar que estaven remodelant el far i que volien deixar-ho com una cosa històrica, protegint-lo i fent-lo a més com un centre de divulgació de les activitats portuàries, la gent es va alegrar moltíssim, però moltíssim, l'alegria que van tindre. Jo vaig vindre al barri amb 20 anys, o sigui, no era des de petit, però la meva dona sí. I m'explicaven que aquí venien a banyar-se, que venien al bar, o sigui, això era un tros de barri. La gent del barri també m'ho explicava, la gent gran és molt emocionada. I vaig dir, igual es pot fer una excursió amb una representació de tot el barri. Vaig parlar, vaig fer gestió amb el port, ho van fer i va ser brutal, perquè la gent estava plorant, veient la seva joventut que l'havien viscut aquí, i el bar, i la figuera, i això era una passada. Vaig quedar assombrat quan vaig veure la forma que han deixat la Farola on era casa meva, on venia a estudiar. Em vaig quedar estranyat i em vaig emocionar i tot. Tothom que venia es va alegrar molt que el far una altra vegada llués, pintat i arreglat. Està magnífic ara, vull dir que és molt maco i s'alegra moltíssim que el port ho hagi conservat. I vam poder tastejar una mica la percepció que van tenir els veïns d'aquesta actuació. Vam trobar moments molt emocionants que valen molt la pena fer aquest esforç i fer aquest esforç de tenir un vincle actiu amb tot allò que t'envolta, perquè d'alguna forma la teva prosperitat depèn d'un bon equilibri entre tots els elements que hi ha al voltant del port.